I seguint amb la programació del 8M, la Sala de la Concòrdia de Montmeló ha acollit un monòleg d'Anna Polo, periodista i humorista. Amb aquest monòleg, Polo explica la seva experiència com a dona i lesbiana. Ha explicat situacions que ha viscut que han estat marcades pel fet de ser dona i lesbiana, precisament. L'objectiu d'aquest espectacle és fer reflexionar el públic, però ho fa sempre en clau d'humor. L'humor és una eina molt important per transmetre qualsevol tipus d'idea, perquè el nostre cervell està relaxat quan consumim humor, també generem com connexions emocionals amb allò que ens fa riure i llavors és molt més fàcil que la informació entri directa al cervell. Per tant, jo crec que pel feminisme, igual que ho són la teoria i altres maneres de treballar-lo, l'humor és molt important també.